Eines per Inserció, l'empresa d'inserció promoguda per Càritas Mallorca, centra la seva activitat principalment entorn a la recollida, valorització i comercialització de roba de segona mà. Actualment tenim 200 contenidors de recollida de roba, on el 2019 s'han depositat 1 milió de tones. Disposam així mateix de 2 botigues pròpies i 7 botigues solidàries. Participant del projecte Moda-Re, promogut per Càritas, que s'emmarca dintre de l'economia social i solidària, que prima el fi social i mediambiental. Eines per Inserció creant llocs de feina perquè persones desenvolupin itineraris d'inserció. Per nosaltres, la persona és al centre i marca les seves fites dins el seu itinerari. A l'actualitat comptam amb 10 contractes d'inserció i durant el 2019 aconseguirem feina 3 persones.